mira, de fet hem decidit parlar de la pesca perquè és un ofici que, tot i ser molt tradicional i, diguem, amb moltes repercussions a la literatura, en els contes infantils, en els llibres, es desconeix poc avui dia, no? Hem fet com una espècie d'evolució contrària, de ser molt conegut i molt tradicional a passar com una espècie d'àmbit que no se'n parla massa i la gent ho desconeix bastant. Sobretot parlar amb gent que s'hi dedica, és a dir, amb pescadors, d'arenys concretament, el reportatge es centrem en arenys de mar, i es tracta una mica d'explicar la història de les velles generacions que ara estan, doncs, diguem, deixant l'ofici i què passa amb les noves generacions, no? És un poble amb molta tradició de pesca, amb un port que, tot i que també té una part de port esportiu, com tots els ports avui dia, encara manté un arrelament de tradició pesquera important i vaja, poc més, no? Podríem escollir un altre, però ens ha interessat com centrar-nos en arenys per fer una cosa una mica en profunditat.